propers mesos... Il Trovatore encetava el seguit de propostes del circuit català que arribaran fins a Cardedeu. Les grans produccions que es duran a terme en sales com el Palau de la Música, el Liceu o el Palau Sant Jordi podran ser vistes també pel públic cardedeuenc sense haver-se de moure de la vila i amb uns preus més baixos. El proper 19 de gener la gran òpera Salomé de Strauss es projectarà al Centre Cultural. La gran producció de Nicola Luisotti, com a directora, arriba des del Teatre Comunale di Bologna. Serà a 8:45 del vespre. I d'Strauss a Mozart, el 21 d'abril el Centre Cultural obrirà les seves portes al Gran Teatre del Liceu per gaudir del rapte en el Serrall. Intèrprets com Diana Dambrau o Olga Peretiatko, dirigits per Igor Bolton. Serà a 8:00 del vespre. I a la mateixa hora, el dia 26 de maig, arriba l'Hort del Rin de Richard Wagner. Aquesta vegada ens teletransportem fins a Scala de Milà per gaudir d'aquesta òpera dirigida per Daniel Barenboim. I finalment, l'1 de juliol, el Gran Teatre del Liceu ens porta La Dama de Piques de Tchaikovsky. Michel Boudet és el director musical d'aquesta gran producció que podrem escoltar-la a partir de 8:00 del vespre. En definitiva, el Circuit Català de Cinema Digital comença a Cardedeu amb 5 propostes per acostar al Centre Cultural un públic diferent per veure unes grans produccions.